la conservació dels hàbitats i les espècies en ambients aquàtics. Ja en matèria... Sí, no? Bé, la nostra entitat, l'Himnos, és una entitat ecologista i naturalista del Pla de l'Estany, que té aquesta vessant de defensa del patrimoni ambiental, d'educació ambiental, i ha fet una campanya bastant important des de l'inici de voluntariat ambiental, i la llúdriga era un emblema. Ja la nostra fundació, doncs allò, amb molta rauxa i molta il·lusió, allò fent la carta als Reis, van dir que torni la llúdriga a l'Estany, no?, com a objectiu principal de l'entitat. Segurament una cosa que semblava potser utòpica o difícil, no? En aquesta llista d'espècies de retornar a l'estany també estava la tortuga d'estany i la cigonya, amb la qual cosa no anaven mal encaminats perquè totes tres espècies les tenim instal·lades a l'estany de Banyoles i donen també un exemple de que hi ha coses que s'han fet bé i que hi ha hagut una recuperació parcial de les espècies. Però en tot cas també cal ser prudents amb aquest missatge. I sobretot la llúdriga té aquest aire, aquest aureola d'espècie emblemàtica de conservació a Catalunya pel que representa al capdamunt de la xarxa tròfica, lligada als espais aquàtics i molt mediàtica, que podríem dir, després ja en parlaré, d'espècies per aigua. Bé, aquí us he posat uns textos que també podeu anar llegint, no sé si els llegiré tots, però potser és perquè també ja em faig gran i és l'edat, i tires una mica, doncs... És interessant saber què es deia de la llúdriga, no?, fa temps, i als anys 90 una persona gran que t'explicava les batalletes i que deia com sentia les llúdrigues al riu Fluvià, aquí a la comarca del Pla de l'Estany, que xiulaven i a la nit de lluna plena els veiem nedar, i com explicaven tristesa que a partir dels 70s doncs els rius van començar a baixar de colors, amb restes de les fàbriques de tints, de les fàbriques pelleteres, amb restes dels escorxadors amb molta matèria orgànica, que van provocar gairebé literalment la desaparició dels peixos i de moltes espècies al darrere, en aquest cas la llúdriga. Això que si hi ha molta gent jove aquí a la xerrada doncs potser no s'és conscient, doncs val la pena recordar-ho, d'on venim, i d'aquest passat, aquesta que va suposar la pèrdua de la llúdriga, pèrdua d'hàbitat i pèrdua d'alimentació. Això és contaminació, una de les primeres causes de la pèrdua. També el fet que la llúdriga era una espècie que es menjava els peixos, a llocs com Banyoles, que els recs passen per la trama urbana i la gent tenia vivers amb peixos dins les cases, doncs la llúdriga els entrava i se'ls menjava els peixos i els volien capturar i fins i tot els caçadors parlen, antigament deien que si mataves una llúdriga dins l'aigua doncs la consideraves peix i si era fora era carn, això vol dir que se la menjaven. I això té unes implicacions fins i tot, doncs això, el divendres sant que no es podia menjar carn, exacte, havies de menjar peix, però si no t'agradava, doncs mira, colaves una llúdriga i avall, no? Doncs aquestes històries són curioses per també situar-nos, no? I un personatge, en Jeroni Darder, que és el fill de Francesc Darder, que va fundar un museu que hi ha aquí a Banyoles, que hi ha una col·lecció de taxidermi molt interessant, doncs era ajudant tècnic al Parc Zoològic de Barcelona, on tenien un gran sistema de piscicultura, van fer la festa del peix, alliberant peixos a diversos llocs de Catalunya, repoblant els rius per enriquir-los amb espècies de tota mena, o sigui, les primeres introduccions d'espècies exòtiques, però ho feien amb molta il·lusió, doncs ja deia que la llúdriga, esclar, es menjava els peixos i era una amenaça. I aquí teniu la foto de la situació que va portar la llúdriga a l'extinció. Això va portar la llúdriga que als anys 89-90 doncs, no n'hi havia, es va fer un cens i a Girona ja no quedava cap llúdriga, en quedava alguna lebre i es considerava desapareguda. Què va passar? És veritat que a partir dels anys 80-90 va començar el Pla de Sanejament de Catalunya, es van construir les primeres depuradores i mica en mica va haver una lleugera millora de l'aigua, van començar a tornar els peixos i després un grup d'entusiastes d'aquí de l'Alt Empordà van iniciar el projecte Llúdriga, la qual us recomano buscar-la per internet. A més, hi ha un llibre, estava El retorn de la llúdriga, un llibre que us podeu descarregar d'internet on explica la història de la reintroducció de la llúdriga. És un projecte molt interessant que de fet, d'aquí ve tota la recuperació de l'espècie a comarques gironines, que van reintroduir 41 exemplars provinent d'Astúries, d'Extremadura, de Portugal, tenint en compte també que hi hagués una variabilitat genètica, i la van introduir a les conques de la Muga i del Fluvià, entre el 95 i el 2001.
I realment aquesta reintroducció va tenir un gran èxit i la llúdriga es va expandir de forma molt ràpida i ràpidament a partir del 2005 ja la teníem gairebé a tot el fluvià, a tot el Ter, havia saltat de conques demostrant aquesta ràpida adaptabilitat d'una espècie que fins fa poc estava gairebé en perill d'extinció a Catalunya. I per això és una espècie, un exemple d'èxit, de reintroducció. I una història que no entro en detalls perquè s'ha explicat molt, però qui li interessi pot trobar referències a buscant projecte llúdriga. I actualment la situació, doncs això, gairebé el 2011 ja la donaven gairebé a gran part de Catalunya i actualment també falten alguns tributaris, però podríem dir que la llúdriga està extesa i ha recuperat gran part de la seva distribució. Això no vol dir que a tot arreu tingui altes densitats i a tot arreu tingui bones poblacions. Ja que venim d'una entitat i fem molta ciència ciutadana i parlem de voluntaris, doncs he volgut fer una consulta, no sé si coneixeu la base de dades d'ornito.cat, que és una base de dades on la gent entra les observacions de natura, i això és un recull de totes les observacions de llúdriga o de rastres o d'exemplars vius i posats aquí en un mapa ens donen la idea que amb les mancances i els buits que pot donar la ciència ciutadana, doncs et donen un bon reflexe de l'àmplia distribució de la llúdriga. Aquí només hi ha comarques gironines, els principals eixos fluvials i també molts tributaris, I, evidentment, a llocs on hi va poca gent hi ha menys dades. Per tant, això, tornar a insistir que és un exemple d'èxit de reintroducció. I ara us voldria parlar, hem entrat així directament a parlar de la recuperació de la llúdriga, però pels que no la coneixeu estaria bé repassar una mica com és aquesta espècie. És un mamífer de l'ordre dels mustèlids, amb aquest cos allargat, molt compacte, amb potes molt curtes, amb un musell, el nas molt rodonet, així que li dona un aire còmic, amb unes orelles petites, fruit també d'això, de l'hàbitat on viu, aquesta hidromorfologia que necessita per hidrodinàmica per poder nedar més bé, i un pelatge curt i aïllant, que de fet per això tenia aquestes propietats tan interessants per la pelleteria, o sigui, és una espècie caçada perquè la seva pell era interessant. I aquesta habilitat, aquesta capacitat semiaquàtica que li dona tenir les extremitats semipalmejar amb membranes interdigitals que també són interessants després de cara a seguir els rastres de les petjades d'aquesta espècie. Té certes capacitats també el musell amb uns bigotets que li permeten, evidentment, pescar amb aigües tèrboles, amb aigües i a la nit. Per tant, aquesta capacitat de detectar aquesta funció tàctil que li permeten pescar peixos. I és una espècie també molt enjogassada. A mi m'agrada recordar una de les visions més xules que vaig tenir d'una llúdriga va ser veure-la, tristament, jugant amb una garrafa d'aigua de 5 litres. Doncs com la jugava a la panxa, com si fos una piloteta, i són exemplars, són una espècie juganera i curiosa. Es pot reproduir tot l'any, això a vegades sobta també, i va en funció de la disponibilitat d'aliment, de refugi, pot viure bastant, fins a 15 anys, entre 8 i 15 anys, per tant, té una certa longevitat, i això que us deia, semiaquàtic, i ocupa arreu, rius, llacs, llacunes, torrents semipermanents, llacunes litorals, per tant, té una gran adaptació, fins i tot, puntualment al mar se l'ha vist pescant crancs o peixos, per tant, té aquesta gran adaptabilitat. Sí que per criar necessita una certa qualitat d'hàbitat i això s'ha fet servir molt perquè la llúdriga ha permès també parlar del bosc de ribera, de la conservació dels ecosistemes riparis, fluvials, perquè és on fan el cau. Llavors, la conservació d'aquests boscos de ribera, dels marges fluvials, de la cobertura, de l'ombra, d'aquestes restes vegetals que hi pugui haver, li permet també trobar refugi i caus on amagar-se, I, per tant, també és veritat que és una espècie que escollirà aquells llocs més tranquils per anar-hi a criar. I té una gran mobilitat. Un dels mites que a mi m'ha costat més de caure és que, clar, amb aquest discurs de la connectivitat dels rius i tal, doncs et penses que la llúdriga només va pel costat dels rius. I realment és una espècie tot terreny, que té gran capacitat per fer recorreguts terrestres de més de 30 quilòmetres, és a dir, camp a través,
I això també és el que li ha permet saltar de conca a conca, perquè si no, no s'entén. Per tant, té una certa habilitat per moure's. De fet, recordo jo també algunes observacions d'una llúdriga al centre urbà de Banyoles, i fins i tot una que es va amagar sota un cotxe, no? Que hi va haver un cert conflicte veïnal i va ser de mal resoldre, però que és una espècie que es pot moure una mica tot terreny. Però, evidentment, té aquesta activitat nocturna i crepuscular. Això no treu que hi ha alguns individus que puntualment es deixin veure de dia, i ara recordo una llúdriga que es va fer famosa perquè la van fotografiar al riu Onyar al mig de Girona, perquè estava a ple dia i va ser un gaudi de tothom de poder-la anar a fotografiar. I també es diu, o la gent que a vegades es deixen veure més de dia abans de canvis de mal temps o de riuades, una mica, o a vegades també després d'una riuada, si el seu cau s'ha inundat, evidentment es pot veure obligada a moure's del seu cau, i per tant veure's de dia. Però sobretot això la fa una espècie que té una activitat i és difícil de veure de dia. Com he dit abans, és una espècie que està a la cadena tròfica, això vol dir que menja, però principalment menja peixos, ciprínids sobretot, li agraden, barbs, bagres, carpes, però també la gran part de la seva dieta està basada en el cranc roig americà. I aquí es dona una d'aquestes paradoxes que hi ha en temes de conservació, a vegades difícils d'explicar o d'assimilar, no? És que és com l'expansió d'una espècie exòtica, el cranc americà, d'un gran impacte ambiental sobre els amfibis, sobre les nàiades, sobre els ecosistemes fluvials, també ha afavorit la recuperació de la llúdriga, perquè a nivell de biomassa forma gran part de la dieta de la llúdriga, sobretot en els trams baixos dels rius i en els sistemes d'estanys i llacunes d'aigües més somes, els aiguamolls de l'Empordà, l'estany de Banyoles, l'estany de Sils, on el cranc és molt abundant. I això també passa una mica amb la cigonya, que també s'ha aprofitat d'aquest recurs tròfic, que li ha anat molt bé, però curiosament, clar, és una espècie del cranc roig que preferiríem no tenir-la. I també una curiositat, acostumats a seguir la llúdriga a l'estany de Banyoles, és un ambient on predominantment, després ho veurem, les preses són crancs i peixos, però en torrents de muntanya és molt habitual també que mengin gripaus o granotes, i és molt curiós trobar el rastre de com fan per menjar-se'l. Com que la pell és tòxica o irritant, d'alguna manera, doncs li acaben donant la volta com un mitjó i deixen la pell del gripau donat la volta, i això també és un rastre d'alimentació de llúdriga o d'altres mustèlids que també ho poden fer, que s'alimenten d'amfibis, que és l'aliment que pot trobar la llúdriga, per exemple, en torrents de l'Alta Garrotxa o en ambients així de torrents més temporals, que facin basses, doncs allà. Però també pot depredar sobre de petits ocells I abans ja hem parlat dels xiulets que poden fer per comunicar-se, aquest tema del territori i aquesta gran mobilitat. Un dels grans dubtes que teníem aquí a Banyoles, o es pot tenir en un lloc, és que una llúdriga que veus en un punt no sap si està allà de pas, si ha vingut a alimentar-se, o té el territori de cria a 10, a 15 o 20 quilòmetres. Això en temes amb rius que són continus, els ambients fluvials, doncs, evidentment hi ha molta mobilitat, però, per exemple, aquí a l'estany de Banyoles molt sovint no sabíem si venia a caçar del riu Fluvià i només menjava l'estany o realment tenia un territori de cria aquí, que després vam veure que sí. Per tant, aquestes àrees de campeig tan grans per aquesta espècie també. I aquesta situació que us he comentat abans va fer que la llúdriga estigués protegida en el seu moment, doncs està protegida i encara ho és. Es van crear fins i tot en el pla de protecció unes reserves naturals parcials específicament per la llúdriga, fet que va anar molt bé per protegir, una de les quals la teniu aquí a la Selva, la Riera d'Arbúcies, altres com la Muga i el Banyar. I de fet és una espècie que s'ha utilitzat molt això, És que hi ha llúdriga, doncs intentem conservar el bosc de ribera i ha anat molt bé per això. Què ens passa ara? Tenim una altra paradoxa també curiosa, que és que la seva recuperació fa que en el nou catàleg de fauna amenaçada de Catalunya, que és un document que està pendent d'aprovació, doncs no estaria inclosa com a espècie amenaçada, ja que, tal com indiquen els informes d'aplicació que s'han fet recentment de la Directiva d'Ocells i la Directiva d'Hàbitats, doncs els indicadors de l'espècie diuen que està en un estat de conservació favorable a Catalunya.
Per tant, no té sentit catalogar una espècie d'amenaçada si les seves poblacions doncs, estan molt bé. No? Per tant, aquí ens passa que si la descataloguem o no la considerem molt amenaçada, no? N'haurem de buscar una altra. Aquí teniu la tortuga d'estany, ens podria anar molt bé, no? Ara en parlaré d'algunes altres. Però no oblidem que la llúdriga a nivell europeu, a nivell mundial, perdó, la UICN, la llista roja, està com propera a l'amenaça. Per tant, alerta. Diguem, I bé, això es fa servir molt, no? Això que la llúdriga va ser una espècie bandera, no? O clau o paraigua, no? Perquè va permetre doncs, darrere seu conservar moltes altres espècies, perquè es va conservar bosc de ribera, i a darrere doncs, els peixos, els amfibis, la vegetació, i per tant ha sigut una espècie àmpliament utilitzada, no? I fins i tot bioindicadora. A mi, però, també em va caure un mite, alerta, perquè la llúdriga pot anar a buscar recursos, per exemple, els crancs, en ambients molt degradats, on hi hagi molt de cranc. I, per tant, això no vol dir que si hi ha una llúdriga menjant crancs en una bassa doncs, de qualsevol lloc, allò s'hagi de protegir, s'ha de fer una reserva. No? Nosaltres ens hem trobat llúdrigues menjant dins la ciutat de Banyoles amb un canal enformigonat on hi ha gran densitat de crancs. Simplement utilitzen l'espai perquè hi ha una gran densitat de recurs tròfic. Però, evidentment, allò no és un hàbitat bo per la llúdriga. Segurament allò és un punt d'alimentació i hauríem d'anar a buscar on té el refugi, l'àrea de cria, per saber doncs, quin és l'hàbitat bo per aquesta espècie. No? Però, evidentment, al final hem trobat llúdrigues menjant en llocs que poder la qualitat de l'aigua doncs, no és tan acceptable i simplement és perquè hi troben menjar. I, per tant, jo aquí també m'agrada sempre deixar preguntes a l'aire, no? Per la gent, doncs, estaria bé engrescar-nos i buscar també més espècies per sumar, no? Aquestes espècies que ens serveixen per vestir projectes i aquí, doncs, els peixos que els tenim molt oblidats, o jo que he treballat amb nàiades també és una espècie que és molt indicadora de la qualitat del bosc de ribera, dels marges, de les arrels dels arbres, o espècies com el turó, que després us en parlaré, o la tortuga d'estany, que els d'aquí, tots els que treballeu o col·laboreu o coneixeu la Fundació EMIS, doncs hi treballen, no? I nosaltres també, que és aquest punt d'unió, la tortuga d'estany, que ens ha fet col·laborar molts anys a l'Himnos amb la Fundació. I ara, doncs, bueno, després d'aquest repàs de l'espècie, doncs és dir, és una espècie que, a més, té la sort que es pot estudiar o es pot seguir molt bé. No? Es pot fer en diferents sistemes i es pot fer d'una manera professional per gent que treballi, que es dediqui a fer estudis de recerca o a fer projectes de conservació, però també és molt agraït a fer ciència ciutadana, perquè podem fer seguiments de rastres, podem fer censos visuals i podem, doncs, fins i tot fer campanyes de fototrampeig o fotoparany nocturn, que s'ha de dir correctament en català, em sembla que és fotoparany. Doncs això ens dona també moltes possibilitats per incorporar, i per això a l'Himnos l'hem utilitzat tots tres. I aquí ara us explicaré una mica la nostra experiència, també per engrescar gent a fer-ho a altres llocs, una mica, no? com a experiència. Per què serveix això de seguiment de rastres? Doncs bé, la llúdriga és molt territorial i fa una cosa molt curiosa, que és que deixa els excrements en llocs molt vistosos per marcar el territori. En rius seran pedres grans al mig del riu o amb una resclosa, no? En llocs així elevats molt vistents, però en altres llocs, l'estany de Banyoles, doncs, estarà amb troncs de la riba, fins i tot veureu després algunes fotos, no? És agradable, dieu, anem a treballar seguiment excrements d'animals, alerta, no? Com ho expliquem això a la família i amics, no? Que anem a buscar caques de llúdriga. Tenim la sort aquí que una llúdriga té una agradable olor de peix, no? I ens permet sempre fer la broma, no? Que sembla una sopa de peix, no? Doncs que no és desagradable l'olor i ens permet veure també a dins les restes de peix, no? Dels ossets, dels crancs, de les restes d'espines. I aquí vaig tenir una foto també del que seria una pell girada d'un gripau comú, segurament. Doncs això, aquests excrements ens permeten buscar una detecció indirecta, no agressiva,
perquè no has d'agafar l'exemplar, no l'has de capturar, i permet fer un seguiment indirecte de les poblacions de cranc. També són les petjades, aquesta petjada característica, els dits en forma com aigua, que deixen marcades amb el palmell de la part anterior de la mà, diguéssim, també ens permet fer seguiments de rastres. I inspirant-nos originalment, la gent que va muntar, com us deia abans, el projecte Llúdriga de recuperació de l'espècie, es van inspirar en campanyes que existien a Europa, l'OTI Survey, per la qual és simplement establir una xarxa de punts on mostrejar periòdicament en busca de rastres i simplement tens presència i absència, si hi ha rastre o no hi ha rastre, i després també el pots recollir, que després parlarem què es pot fer amb això, no? I a Banyoles van fer... De fet, membres de l'Himnos van participar en els censos que feien als aiguamolls de l'Empordà, el riu Fluvià també es va fer un cens i llavors vam importar directament la mateixa metodologia a l'estany de Banyoles. En un riu fas un punt cada 500 metres, doncs a l'estany de Banyoles van fer també uns punts aleatòriament al voltant, no? I això amb 37 punts. I això et permet veure, a baix teniu unes zones que utilitza la llúdriga per alimentar-se, perquè hi ha molt de cranc, i unes zones més apartades, que és on segurament hi ha el refugi, és on s'han trobat més rastres i més observacions de l'espècie, on segurament hi cria. No? Aquest sistema l'hem aplicat. I això permet que la gent participi, que et vingui gent de tot arreu a conèixer els espais, tens gent mirant natura, no només busques rastres, veus altres espècies, també veus impactes a la natura, per tant, és un voluntariat que et permet conèixer, no? Aquí teniu petjades, aquí amb una llacuna de l'estany de Banyoles, i aquest típic rastre que ja ens diu que ha menjat cranc. Més clar que aquest, és un rastre gruixudet, d'uns 2 centímetres de gruix, i que et permet detectar l'espècie. En altres llocs també inverosímils, sota ponts, sota hi havia rastres o sobre un tronc. La llúdriga utilitza el que hi ha. Si hi ha formigó, farà sobre el formigó. I com us deia, han passat un munt de gent entre el 2008 i el 2015 que es va estar fent aquest seguiment de gent que ha passat per aquí, en fèiem 4 a l'any, i ens va permetre veure la consolidació de l'espècie a l'estany de Banyoles. Important, amb molta gent que anava passant i una gent que vam estar col·laborant amb això també recollint aquestes dades. A més, tu tens un excrement on hi ha restes de l'alimentació de la llúdriga. Això et permet, si vols, anar més enllà i, per exemple, hi ha manuals d'identificació d'espècies de peixos utilitzant els arcs faríngics, el que tenen els peixos aquí a les brànquies, diguéssim, o les escates. Això et pot permetre més o menys identificar de quins peixos s'alimenta la llúdriga. Pots mirar també si hi ha moltes restes de crancs i veure què està menjant. I realment es troben sorpreses d'espècies d'ocells, d'amfibis, d'alguns micromamífers, però la gran dominància, com us deia abans, almenys els que hem fet aquí a Banyoles, és el cranc. Coses que es veuen. Evidentment, la dieta de la llúdriga canvia al llarg de l'any, perquè el cranc, quan les aigües es refreden, d'alguna manera hiverna, s'enterra i passa l'hivern més o menys relaxat. Per tant, a l'hivern trobàvem més rastres de llúdriga en peix i a la primavera, estiu, tardor, hi predominava el cranc. Això segurament, si ho fessis en un torrent d'alta muntanya, trobaries més proporció d'amfibis i més de peix i menys de cranc. Tot depèn de la distribució del lloc on et trobis. I nosaltres vam fer aquesta recollida de dades i fins i tot hi ha algun treball de recerca, algun treball de grau de la Universitat de Girona que va utilitzar les dades de l'Himnos per fer comparatives d'un any a l'altre i permet conèixer molt més el comportament de l'espècie. I fins i tot amb aquest treball també es va anar més enllà. Pots fer un mapa. Un altre estudi possible seria un mapa d'intensitat de rastres, i pots tenir aquest mapa, que teniu l'estany de Banyoles, la ciutat està aquí al mig, i es pot veure perfectament que hi ha segurament alguna parella de llúdriga al nord de l'estany i una altra, el que seria el riu Ter, que recull les aigües de l'estany. Enmig, una connexió perquè les llúdrigues travessen la ciutat utilitzant els recs, les rieres que hi ha, i per tant hi ha una certa mobilitat
i com utilitzen l'espai la llúdriga, no? I indirectament també a través de la recollida de rastres. Realment encara hi hauria un altre sistema, un altre rastre, que és la llúdriga atropellada, no? Em xoca molt recordar el primer cop que vaig veure la llúdriga que, no, tens molta indignació i tens ganes de denunciar-ho i no sé què, doncs algú em va dir, pensa que si hi ha moltes llúdrigues atropellades és senyal que hi ha una població molt gran de llúdrigues. Això és allò consol una mica trist, no? Però és veritat que la llúdriga té molts problemes d'atropellaments en carreteres on la gent va ràpida, sobretot quan travessen ambients fluvials, i no només des de l'inici, aquí tenim una foto de l'himne del 2011, però just, em sembla que la setmana passada, fa 15 dies, els de Flix també treien una nota de premsa alertant amb els agents rurals de la mortalitat de diversos exemplars de llúdriga al voltant de Flix, no? Això et permet proposar passos de fauna, però bé, els passos de fauna també són complexos perquè s'han de mantenir, però es poden fer plataformes al costat dels rius per sota els cursos d'aigua que poden utilitzar les llúdrigues, no? I si més no, es poden fer coses. Per tant, si veieu això, també són dades que es poden recollir, també es poden entrar al portal d'Ornito i, de fet, directament els hi va un avís als agents rurals per recollir l'exemplar i fer una fitxa de l'espai. Per tant, tota aquesta feina d'observadors, no? De vigilants de la natura que podem tenir al llarg del territori, que si convidar tothom a sumar-vos-hi amb les vostres inquietuds, amb les peces que més us agradin, doncs pot ajudar després a que l'administració, les entitats, ho puguin recollir i intentar posar-hi mesures. I un altre d'aquests projectes d'activitat seria el cens de llúdrigues. Això també té una vessant divulgativa, veieu la foto d'aquí de molta gent que participa en aquests censos, i és una cosa que també vam copiar, que va començar igualment als aiguamolls de l'Empordà, que ara em sembla que els aiguamolls ja no ho fan perquè logísticament porta una feina, però que en fem encara a l'estany de Banyoles organitzat per l'Himnos. He trobat que la IAEDEN també en fa el Pantà de Darnius, em sembla que els 2 últims anys a la Riera de Merlès i també a la Tordera. Per tant, bé, la ciència ciutadana està una mica de moda, tots tenim ganes de natura ara i un cens de llúdrigues és una cosa excepcional perquè la metodologia és estar 2 hores a la nit quiet en un lloc fixe, no? Mentre es fa fosc, i 2 hores ben aviat al dematí, també de ben fosc, quiet en un espai, no? I et permet estar 2 hores en silenci a la natura, gaudint, que això, no? Parar, reposar, gaudir del silenci i si ja tens la sort de veure una llúdriga, doncs tens el dia complet, no? He de dir que aquests censos, doncs, tenen aquesta vessant, però també és complicat veure una llúdriga de nit, Els censos tenen variabilitat. Jo recordo a Banyoles, si veieu les dades de baix, hem tingut participants variables, 3 anys seguits que no en vam veure cap, no? I està molt bé després el discurs aquest, no? Que el 0 també és una dada positiva perquè hem fet un cens, hem obtingut un 0 i això ens permet comparar, no? I es pot vestir, i podem argumentar-ho, que l'interessant que això és, jo que us he dit abans, no? De ser a la natura, d'estar allà en silenci, de permetre'ns aquest luxe, no? Amb els temps que corren, i de veure també altres espècies acompanyants a la nit, que no només es veuen llúdrigues. Però també és veritat que costa veure una llúdriga. Són moltes hores d'anar a mirar natura, que la gent a vegades es cansa la primera. No és fàcil veure una llúdriga. Jo recordo la primera la vaig veure més un segon creuant una resclosa al riu Fluvià, també 10 segons, i he tingut la sort de veure alguna d'aquestes que es deixen veure de dia i després saber llocs interessants. No em costa res dir-ho, hi ha un punt al riu Fluvià on desemboca el riu Cerc, que gairebé tots els fotògrafs de natura han anat a fotografiar la llúdriga allà. Ara està mig esgavellat el pont, però hi ha punts d'aquests interessants, però evidentment s'ha de fer també amb cura i has de tenir sort, no? I hi ha hagut 2 o 3 anys que hem tingut la sort, hi ha la Laia aquí, que va poder gravar-ne una família de 3, em sembla que eren, o 4 llúdrigues a l'estany, en un d'aquests censos, i l'any passat també en vam poder veure 3, no? I a més hi ha un rècord de participants, llavors és una activitat que us engresco a participar o organitzar també a prop de casa vostra si teniu algun ambient per fer-ho. Són ganes i voler gaudir de la natura. I
Ara entraríem ja amb l'altre, el fototrampeig. El fototrampeig va començar una cosa esporàdica, molta gent la feia doncs, fa 10 anys i ara realment és una eina molt potent. Aquí una de les càmeres de l'Himnos ens va permetre també fotografiar la llúdriga Banyoles i també donar-li volada a nivell de premsa i als mitjans de comunicació i a les xarxes socials, evidentment també. I això, no? El fotoparany, no? És aquestes càmeres que es poden posar a la natura, doncs et permeten que si tens moltes trampes, fins i tot pots fer estudis més o menys acurats d'abundàncies relatives, de distribució poblacional, tenint en compte que això que ja és un mètode d'estudi que hi ha una subestimació, però torna a ser un mètode no invasiu de la natura, a més que permet fotografiar no només llúdrigues, sinó el que hi hagi. I aquí, doncs, des de l'Himnos, participar amb aquestes dues llúdrigues que s'han fet recentment, que ha sigut un projecte també espectacular de ciència ciutadana, el riu Smuga i el riu Fluvià, per commemorar amb la gent que fa 25 anys que es va iniciar aquest projecte de reintroducció de la llúdriga, doncs us convido a buscar aquests vídeos al canal de YouTube o a l'Oxigenat, si coneixeu, que és un programa molt interessant que estan fent de natura, els trobareu, on hi ha un resum de totes aquest munt de participants, més de 50, amb més de 60 càmeres, durant 15 dies col·locades que han permès doncs, fotografiar doncs, molta llúdriga i també molts de cuipús i bisons americans, i en canvi, per exemple, no s'han trobat cap turó, no? Que és una espècie doncs, que també se'ns està anant desapareixent gairebé sense adonar-nos-en. Per tant, bueno, teniu aquests dos projectes per veure el que es pot fer amb càmeres fotogràfiques. No? I també els problemes que té, que bueno, també, perquè curiosament ho veureu en algun dels vídeos, algunes càmeres van acabar sota l'aigua i algunes altres robades també. Bueno, això, l'activitat a la natura té els seus riscos, que també està bé. No? De moment no tenim llops voltant, però alguna emoció hi ha d'haver quan anem a la natura també, si no és molt avorrit. I el que us deia, aquesta potencialitat que té aquesta eina, no? per després, doncs, amb xarxes socials o a premsa, doncs, i us he posat aquesta de dues llúdrigues a la vall del Ridaura. Això també és un d'aquests llocs doncs, que s'escapa dels cursos principals d'aigua i que és una notícia molt recent que ha sortit a premsa, però també a Banyoles, a Porqueres, i la de baix era aquesta, la veu, és dels censos que s'està fent a la conca, el Consorci del Besòs i la Tordera, que també estan fent una campanya de seguiment de la llúdriga molt interessant. Per tant, bueno, segueix vigent també, que està maco, no? Dir que hi ha llúdrigues. I fins aquí acabaríem i podríem dir que bonic i que veu que ho estem fet tots i que maco que és la conservació de la natura i ja ens donem un copets a l'esquena, no? Però realment, mentre recuperàvem la llúdriga, doncs se'ns van escapar espècies i això s'ha de dir i a mi m'agrada doncs, posar el contrapunt, no? Espècies que als anys 90, com el ratbuf o la rata d'aigua, jo crec que vaig començar a veure natura, en vaig veure una i no n'he vist mai més cap, perquè aquí a Banyoles van desaparèixer als anys 90. Em consta que l'estany de Sils també, més o menys. Una mica coincidint amb el bisó americà, tot i que no està clara aquesta relació, però està clar que hi va haver una pèrdua de... Potser també la llúdriga va tenir alguna cosa a veure, però el ratbuf és una espècie de la rata d'aigua que era un mamífer que vivia en ambients aquàtics i que actualment es troba relegada doncs, a ambients de muntanya o molt escassos i que ha desaparegut de gran part de comarques gironines. I el mateix podríem dir del turó. El turó era una espècie que més o menys se'n anaven veient algunes i també està en regressió i costa de veure. Jo també l'última la vaig veure creuant una carretera a l'estany als anys 90, no? Just quan començava a sortir a veure natura. Llavors, ara ha sortit un projecte de recuperació, per exemple, amb el ratbuf hi ha la gent del Museu de Ciències Naturals de Granollers que estan intentant fer seguiments de micromamífers amb el CEMICE i altres projectes de seguiment. I amb el turó ha sorgit un grup de recerca del projecte TuroCat per intentar recuperar aquesta espècie a Catalunya, una espècie que també pot ser una mica bandera perquè pot ajudar a recuperar els conills, a recuperar els amfibis, preses que utilitza i també els hàbitats que fa servir. I aprofito per fer propaganda que a l'Himnos fem una xerrada justament d'aquest projecte el 7 de maig
pel coordinador d'aquest projecte Turocat, i que a més és un soci de l'Himnos, i que estan fent una feina molt bona per recuperar aquesta espècie mica en mica, que té unes molt poques localitats a comarques gironines. Em sembla que hi ha un gran nucli, això al Baix Empordà, hi ha algunes cites molt puntuals a l'Alta Garrotxa i a Ripollès, però realment està, del que havia sigut, també ha desaparegut moltíssim. I ara doncs, ja us voldria parlar d'aquest contrapunt, no?, de les espècies invasores, per acabar de vestir una mica el pack, de baixar-nos una mica i fer-nos tocar la realitat de terra, no? El que seria la introducció d'espècies exòtiques invasores és ara mateix una de les principals amenaces sobre la conservació de natura i de les espècies, segurament conjuntament com ara amb l'augment de la freqüència de les activitats humanes al medi natural, són segurament dos de les problemàtiques més greus que hi ha ara en moltes espècies i els espais naturals. El bisó americà és una espècie originària de l'Amèrica del Nord i també està relacionada, els tres protagonistes d'avui estan tots vinculats a la pell, no?, a les granges de pell, i té un gran impacte. El bisó americà és un depredador que no només menja peixos, aus aquàtiques, la rata d'aigua, el turó o el cranc, sinó que fins i tot també causa, gent que té galliners a casa, doncs també causa grans destrosses perquè és molt més terrestre que la llúdria, té una gran més plasticitat, no només es mou per l'aigua, sinó també fora, i és un depredador també d'ocells aquàtics, no? S'ha adaptat molt bé aquí i en alguns llocs, a Catalunya no, però hi ha el problema afegit que competeix directament amb el bisó europeu. El bisó europeu, no sé si veieu els mapes de baix, té una població a la capçalera de la Conca de l'Ebre i allà està en contacte amb alguns nuclis de bisó americà i això és molt problemàtic de cara a la conservació del bisó europeu. Llavors aquí tenim una... Carles, si poses en tot cas la pantalla completa, amb un F5 em sembla que és, o pantalla completa, potser veurem els mapes millors. Sí, no hi he pensat. Els nuclis aquí i com el bisó americà doncs afecta, no? Aquí tenim unes imatges d'aquestes d'aquí, a dalt tindríeu el bisó europeu, aquí tindríem el bisó americà, que s'assemblen molt, veieu, però tenen una mica el patró de taques de la cara blanca és diferent. A baix tindríeu la fura. Seria més gran, ara us passaré una taula, i curiosament també comentar que en aquest cas no hi ha competència directa amb la llúdriga, és a dir, la llúdriga en aquest no es veu perjudicada pel bisó americà, que això a vegades també tenim la història de les espècies exòtiques invasores que competeixen directament amb altres espècies autòctones, doncs en aquest cas no, però sí que afecta el bisó europeu i a moltes altres espècies. I aquí una de les grans dificultats de camp per la gent que no té experiència en gaudir de la natura és diferenciar el bisó americà de la llúdriga. Molta gent ens diu molt il·lusionada, he vist una llúdriga, no? I t'ensenyen la foto i clar, tu li has de dir, bé, no és ben bé una llúdriga, no? És un bisó americà, allò? És una mica que sap greu, no? Aixafar una mica la il·lusió de la gent, però passa molt sovint. Bé, no passa res, s'aprèn i fins i tot a vegades hi ha dubtes en identificar les dues espècies, però hi ha unes diferències bastant clares. La llúdriga és, us he comentat allò del nas, que té aquesta cara més divertida, perquè clar, l'has de veure bé, no? Però la coloració també és molt important. La llúdriga sol ser marron i el bisó americà és negre. El que passa que això amb les condicions de veure la llúdriga a vegades amb el pelatge moll i a la nit, pot ser que sigui complex a vegades o puguis tenir dubtes, no? I la mida, doncs, a certa distància també és complicat, La llúdriga és com un gos, gairebé, no? Gros. És més gran que un gat, això és la referència. I el bisó americà pesa, això, 1,5 quilo, seria com un gat així allargat, no? Estilitzat.
La cua també de la llúdriga és més punxeguda, més compacta, i la del bisó també és més peluda, tot i que, esclar, molla també és complicat. Per tant, és una mica, a vegades, anar al camp, el que has de fer és una combinació de totes les característiques per tal d'identificar correctament l'espècie. I no passa res si un dia ens quedem amb el dubte. I a vegades, tens ganes de veure llúdrigues i veus llúdrigues a tot arreu, però això s'ha... I també els excrements, normalment, les de llúdrigues són més grans i la del bisó més petits, i a més el bisó té com una pàtina més negrosa, més llafiscosa, que fa que es pugui separar, tot i que també tenen olor de peix i s'assemblen molt, no? I una cosa que també és bastant distintiva és que el bisó americà és molt descarat i es veu molt de dia. Llavors, quan la gent em diu que ha vist una llúdriga de dia, el 90% dels casos és un bisó americà. Llavors, amb aquesta taula i amb fotos, aquí baix teniu les fotos, que a vegades s'enfonsa grossa, pot ser una carpa saltant o pot ser una llúdriga. I aquesta silueta també de veure el cap sobre l'aigua i la cua sobresortint, que el bisó americà treu una mica més el cos, no? I el bisó americà, la història també és molt curiosa, si la busqueu per internet, o aquí us en faig un resum, no? També ve dels anys 60 a partir d'alliberaments de granges per Segòvia, per Pontevedra, i a Catalunya també als anys 70-80, a la zona d'Osona. Poden ser escapaments accidentals, és a dir, un accident que s'escapa un exemplar, pot ser un abandonament de l'activitat econòmica i fins i tot hi va haver algun atemptat d'alliberament de grups animalistes de l'època que els van alliberar, no? Llavors, això ha generat un impacte bastant important perquè s'han alliberat al medi desenes d'exemplars de bisó americà i gairebé ara mateix el control de l'espècie és molt complex. Tornem a tenir aquí dues dades, una més oficial de l'Exocat a l'esquerra, aquest mapa més oficial de la base de dades d'espècies exòtiques de la Generalitat, on teniu també bisó americà a gran part de Catalunya i de Girona per descomptat, i aquesta a la dreta també són dades del bisó d'Ornito, amb el qual també veieu aquest patró de densitat, i que per aquí a la selva, si molta gent en teniu molt, no? L'estany de Sils i tot el que és Girona, i és una espècie molt que està distribuïda arreu també. Just l'altre dia vaig veure un documental a la televisió que tornaven a parlar que tornava a estar molta gent invertint en granges a Espanya, sobretot perquè han prohibit les granges de pell a alguns països europeus i estan vinguent aquí a tornar a implementar aquesta activitat, no? Llavors també esmentar aquesta problemàtica legal de quan protegeixes legalment o prohibeixes legalment una espècie en un punt, doncs genera aquests efectes boomerangs cap a altres llocs, no? Penseu que aquestes granges poden tenir milers i milers d'exemplars de bisó americà sobre el territori. I això, hi va haver un pla de gestió i contenció. Passa que s'ha de dir que arriba un punt que dedicar esforços a eliminar el bisó americà pot ser inviable, per tant, dir no hi ha res a fer, ho deixem estar, però sí que és veritat que aquest pla de gestió ara s'emmarca en fer actuacions específiques en llocs molt sensibles, i és a dir, on es fa ara control de bisó americà? Doncs justament en aquells punts de contacte, per exemple, amb el turó, per tant, hi ha campanyes als aiguamolls de l'Empordà i als aiguamolls del Baix Ter per capturar bisons, o en zones, per exemple, on el bisó americà pot fer mal al cranc de riu autòcton. Llavors, allà també pot ser interessant baixar la densitat de bisó americà. O fins i tot això, en ambients aquàtics, com podria ser l'estany de Sils o els aiguamolls de l'Empordà, doncs el bisó americà pot causar problemes importants a espècies aquàtiques com les polles d'aigua, els rasclons, les fotges i ardeires que puguin criar enmig de canyissars, perquè és una espècie que es mou molt i que pot depredar sobre totes aquestes espècies aquàtiques. I ara ja entraria a parlar del coipú, que és l'últim que ha arribat, i en aquest cas veieu que podries dir que té un aire, no? Aquest cos marró, un cos molt gran, és una rata gran. El que passa que és un rosegador. I aquí tenim una diferència important, no? És un rosegador amb el cap
molt robust, amb un cos també més voluminós, també amb una cua molt llarga, però que a l'aigua també pot tenir una certa similitud amb la llúdriga. Per tant, si no el veiem bé, ara a més, se'ns afegeix el coipú, no? Tot i que la forma del cap és diferent i, per tant, ens permet, si el veiem bé, és fàcil, no? Una cosa molt característica són les dues dents incisives de color taronja, que també es veu, i el coipú també es deixa veure més de dia, tot i que es veu per tot arreu. És originari de Sud-amèrica, com els altres companys és de la família també dels que estan en granges de pells, i aquests també es van escapar en aquest cas, la introducció no ha sigut d'aquí, sinó ha entrat via França. A França s'han establert grans poblacions a partir dels escapaments de les granges de pells, i ha sigut una colonització, podries dir, natural, d'una espècie invasora que ha travessat per l'Albera, també per la Cerdanya, ha entrat de França progressivament pel nord i s'han expandint de forma ràpida. I algú podria pensar, bé, és un rosegador, aquí no és un depredador com el bisó, no és un depredador com la llúdriga, potser el seu impacte no és tan important. Doncs alerta, perquè, clar, menja moltíssima vegetació aquàtica, balca, canyissos, joncs. A mi em va esverar una mica, jo que he treballat amb nàides, quan vaig llegir que menja musclos de riu, nàiades, també, tot i que tinguem vegetació aquàtica, prefereix la vegetació aquàtica, i per tant pot causar efectes importants en la vegetació. I sobretot també el problema és que és un rosegador, no és potser com una llúdriga que pot tenir una estratègia de reproducció amb menys cries i dedicar-hi més esforços. Aquí tenim un rosegador que fa moltes més cries, 2 cops l'any, i per tant té una gran capacitat de reproducció, no? I una longevitat poder ser que la llúdriga, però no molta capacitat. I ja, si agafem les dades d'Ornito, ens passa el mateix, que ja la tenim als aiguamolls de l'Empordà. Jo ara cada dia que hi vaig en veig un. O sigui, no passa un dia que vagis a la zona del Matà i no vegis un coipú. I l'hem vist a Banyoles, l'hem vist al Fluvià, i s'ha vist a Girona, al centre, i hi ha alguna cita també per aquí a la Selva, que aviat també el tindreu instal·lat a Sils, segurament, amb la balca que hi ha. Farà molta feina a tallar balca. Veurem si això és bo o no, perquè a vegades ens pot obrir espais, però també ens pot crear problemes, no? Revisant per fer aquesta xerrada vaig trobar una citació molt curiosa, que als anys 90 ja se'n van escapar alguns de coibús a la riera d'Arbúcies, no? Aquí a la Selva, és curiós. Però sembla que no es van acabar d'instaurar, tot i que igual va quedar algun exemplar, alguna parella per aquí, però no semblaria que es consolidés aquella població. I va ser això a partir, hi ha alguna cita del 2004, però a partir del 2011 i 12, i penseu que ha sigut en 10 anys l'expansió increïble d'aquesta espècie. Aquí, això és una de les 100 espècies invasores més nocives a Europa, a tot arreu. Ja us he dit l'impacte que tenia. Aquesta foto la vaig fer jo i tot això que veieu tombat és balca. Arrenca la balca, es menja la base de l'arrel, que és blanca, que és molt tendra, i deixa la resta de la fulla. Això, clar, tens una acumulació aquí de matèria orgànica, pots tenir problemes d'eutròfia, a part d'un efecte paisatgístic, però això també hi ha alguns llocs que se l'ha vist utilitzant els nius com a lloc de repòs, per tant, afectant a la cria d'espècies aquàtiques, pot fer danys als conreus, també, i una cosa que m'oblidava, doncs té una certa capacitat excavadora pels marges. Per tant, això en sistemes amb segons quins ambients, sobretot de canals i rieres a les planes agrícoles de l'Empordà, doncs pot tenir afectacions al reg, no? I a impacte econòmic, no? I tal com s'ha fet amb el bisó americà, també s'ha fet un pla de gestió i contenció del coipú, i no s'ha arribat a temps. Es va dedicar molts esforços per aturar quan va arribar als aiguamolls de l'Empordà, per frenar-lo allà, per treure'l d'allà, i malauradament es va escapar ja pel riu Fluvià i ha saltat el Ter i no s'ha pogut. I, els mètodes també són uns trampes de captura i fins i tot amb armes de foc, també.
I és veritat que en alguns països, si busques bibliografia, doncs com a Gran Bretanya, s'han erradicat amb brigades allò full-time dedicades exclusivament a exterminar el coipú, però aquí, com tot, s'hauria de valorar si econòmicament surt ara a compte, i aquesta és una espècie que caldrà veure, doncs, això, no? Com afecta a segons quines espècies de vegetació aquàtica, que també hi ha espècies de joncs o de milfulles, de miriofíliums, d'espigues d'aigua, de potamogètons, que bueno, es poden veure amenaçades també pel coipú, perquè també és veritat que això, que hi ha molts halòfits i moltes plantes aquàtiques que podrien veure patir per... I ja una última reflexió, això, no? Que hem recuperat la llúdriga, que ens ha servit d'inspiració, no? De motivació, del que ens ha fet carregar les piles de dir sí, que podem recuperar espècies, Ara es diu, ara hi ha aquesta paraula del rewilding, no? Que per dir això que ja es feia abans, no? De renaturalitzar o resilvestrar la natura, no? Introduint espècies que fan aquestes funcions, aquests serveis ecosistèmics, aquestes funcions ecològiques principals, però no hem d'oblidar això, que encara tenim molta feina a recuperar hàbitat, molt tema encara de problemes de contaminació d'aigües encara puntuals i aquest efecte important del visó i del coipú, no? que com a espècies invasores també afecten. No? I aquí seria la meva xerrada, espero que hagi resultat interessant, ara podem fer consultes i també disculpar que no hagi posat la pantalla en gran des del principi perquè m'he despistat, això és falta de costum. Merci. Tranquil, Carles, la veritat és que jo tampoc t'he dit res perquè es veia bé i llavors doncs no et volia, em sabia greu interrompre't, no? Ha estat només en aquell moment del mapa que sí que ha estat interessant de poder-lo veure una miqueta més gran. Gràcies, moltes gràcies per la xerrada, Carles. Ara, si vols, podem mirar, hi ha alguna pregunta en el xat. Diu, com diferencieu, aquesta ja pràcticament l'has pogut respondre, no? De com diferencieu els excrements de llúdriga amb les de visó americà. Sí, bueno, si voleu torno a dir, sobretot això són més gruixudes, 2 centímetres, l'amplada del dit gairebé, no? Que podem fer servir de referència, a vegades ens va molt bé. Aquest color vermellós que té de cranc, però a vegades no, té aquest to més verd de peixos, i l'olor de peix, no? I el visó és més petita i com llafiscosa, té com un llac negre més enganxosa. També és veritat que una cria de llúdriga et farà un excrement més petit. Per tant, sempre hi ha un marge d'error, no? Però el que està clar és que un excrement gruixut i amb restes de cranc o de peix que faci aquesta olor agradable és llúdriga gairebé segur. I encara recordo una vegada això que fan latrina... Vam anar al monestir de Banyoles, a dins del monestir, dins del claustre, que hi ha un rec, a dins un quadre de llum hi havia un visó americà posat que havia fet un munt d'acumulació d'excrements, una latrina, que es diu, que de gairebé un pam de rastres allà dins. No? Llavors aquesta també acumulació de rastres que també es pot donar, que es diuen latrines, però que normalment es trobarem aïllats a la natura, però que al lloc on crien o on estan també trobarem així en forma de latrines. Molt bé, molt curiós. Mira, també hi ha una altra pregunta de la Jana que diu: com podeu afirmar que la presència de visó americà no afecta a la llúdriga? En principi, clar, la llúdriga és més gran, llavors no hi ha el que es dona molt sovint, per exemple, amb les tortugues d'estany i la tortuga de Florida, doncs hi ha un efecte de la mida, no? Que et desplacen la tortuga autòctona a l'hàbitat menys propici, no? Es queden els millors ambients peninsular, no? Per prendre el sol, per criar, per menjar, i expulsen l'altre als ambients més externs, no? Més residuals. Aquí amb el visó no passa, amb la llúdriga no passa, la llúdriga segueix mantinguent el seu hàbitat, per tant no hi ha un desplaçament d'hàbitat, no hi ha una competència pel recurs, podries dir que sí, que hi ha una mica de competència pel recurs, perquè estan menjant el mateix, però com que hi ha tant de cranc, no? En aquest cas, si la llúdriga només mengés alguna molt específic, però no es dona, no? Estan compartint una àmplia base tròfica, molt ampla, per tant, no hi ha competència per l'aliment i, en principi, per la cria no. Llavors, per tant, gairebé fins i tot
no tinc clar si el visor a vegades, com que el trobes també tot arreu, però a vegades no solapen, tampoc. S'exclouen una mica. A veure, ara veig més preguntes. Sí, majoritàriament els atropellaments són nocturns. El que passa, per exemple, no he dit, els censos de llúdriga es solen fer el mes de juny o juliol perquè és quan les nits són més curtes. Llavors, quan les nits són més curtes, l'activitat de cerca d'aliment de la llúdriga es pot allargar a vegades pel matí o pel vespre i això fa que per fer censos sigui més propici per veure-la. Llavors és veritat que a primera hora del dematí una llúdriga que ha anat a menjar de nit a l'estany i torna, doncs és molt problemàtic, no? A les 7, les 8 del matí o de nit. Per tant, els atropellaments es donen. I penseu que no només una de les que jo vaig trobar aquí a Banyoles atropellada també, que era entre l'estany i anant cap a Serinyà, un accés, doncs no hi havia cap riu al costat. Per tant, era un desplaçament d'aquests terrestre, camp a través, entre dues conques, i va rebre quan va creuar una carretera, no? La gent sí que es donen, però en carreteres que els cotxes corren. Per tant, solen ser carreteres principals, autovies, la nacional. En carreteres secundàries costa més, però, evidentment, llúdrigues em poden atropellar, sobretot de nit. La Ona pregunta si poden utilitzar més d'un cau. Jo diria que no. Ara no estic segur, m'enganxes una mica així, però com a refugi, per criar, n'utilitzen un. Clar, en tenen un. No em consta que llavors puguin anar a dormir o utilitzar uns altres com altres llocs per dormir. No? El que sí que és veritat que d'un any a l'altre poden canviar la ubicació d'aquests caus. Per tant, no repeteixen el mateix cau. Això no n'estic segur, no estic segur. I poden utilitzar caus que siguin d'altres mamífers i que ells llavors se n'aprofitin o elles fan el seu des del primer moment? Elles construeixen el niu i sí, després l'ocupen i el que passa és que és veritat que si l'abandonen un, altres espècies a vegades poden fer, això es dona, que s'ocupen, però normalment el fan. No utilitzen nius d'altres espècies perquè bàsicament en ambients fluvials, això, tenim la llúdriga i el visó és més petit, per tant no, diguéssim, seria un tema d'espai, no?, després. Jo tinc una altra pregunta i és si el coipú es dona com que segurament ja no es pot erradicar, s'està fent alguna mena de control perquè no expandeixi la seva distribució? Jo diria que encara s'estan fent, això no ho controlo massa, encara s'estan fent captures en certs llocs, perquè, esclar, dins un espai natural tenir una elevada densitat de coipú doncs, té afectacions sobre espècies protegides, no? Sobre hàbitats, no? Els canyissars, totes aquestes formacions de lòfits són hàbitats protegits. Llavors, si tens una gran intensitat de consum de vegetació per un coipú, doncs allà hi pots dedicar més esforços, no? Sé d'algun lloc que coipú, a l'estany de Banyoles n'han arribat 2 i n'han tret 2, però ja n'hi havia un altre. Llavors això és molt complex. És una feina d'estar-hi i de ser-hi i de seguir capturant. I malauradament ens passa això, no? Que hi ha pocs recursos de medi ambient i, clar, després també sap greu dedicar-los a matar o exterminar, no? A capturar o sacrificar espècies exòtiques, quan tampoc hi ha recursos per espècies autòctones, no? Però està clar que en alguns casos s'ha de fer. No te sabria dir. Jo crec que el coipú també està escampant-se d'una manera que ja no es para, vull dir que és molt complex, perquè hauries de dedicar una campanya tan intensa que és complicat. No, sí, no, clar, a més, jo me'n recordo que el primer cop que el vaig veure va ser a la Camarga i allà és que
gairebé t'hi ensopagaves perquè n'hi havia un munt i dius, ostres, acabar així aquí, bueno, sí, a Catalunya sabria greu. Sí, jo també recordo haver visitat la Camarga als anys 90 i sobtava veure el regondent, que en diuen allà, em sembla, que és això, la rata d'aigua, i no t'imaginaves que pogués arribar aquí, no? Però ha arribat des d'allà, que allà era molt abundant, i ja et dic que els aiguamolls de l'Empordà gairebé és una cosa semblant, tot i que seran... O sigui, hi ha hagut un esforç molt gran per intentar capturar... O sigui, s'han capturat molts coipús i s'han intentat treure, vull dir que no és que no s'hagi fet aquest esforç d'erradicació en primera instància, però que és complex. Com tot amb les espècies exòtiques, el primer és la prevenció, no deixar entrar. I aquí les feines de prevenció són les que es podrien fer. Un cop està dins és més complex i sobretot és molt car. No hi ha res que no es pugui fer, però evidentment els esforços han de ser més intensius. No sé si vau sentir fa molt poc també amb una càmera d'aquestes de fototrampeig, van fotografiar un ós rentador a Maçanet de Cabrenys. És una espècie també invasora que ja té poblacions naturalitzades a les serres de Madrid i de Mallorca, em sembla, a Tramuntana, d'escapaments també com a animal domèstic, i l'os rentador també ve a ser un depredador bastant voraç de nius, d'ocells, de micromamífers, d'ambients més forestals, i van intentar capturar-lo, però va ser impossible, no? Va ser una fotografia fugaç en un ambient forestal d'un os rentador i busca'l, no? Però s'intenten dedicar esforços a aturar aquestes observacions. Per això també ara hi ha això, un sistema d'alertes amb espècies exòtiques que per això és important també que la gent que volteu, que us agrada la natura, doncs participeu d'aquestes xarxes ciutadanes, de les dades que recullen, perquè pot anar molt bé com a semàfor per veure què està passant o per detectar noves entrades d'altres espècies que podrien entrar. Molt bé, Carles, ens has posat deures amb aquesta proposta de ciència ciutadana d'observació i de poder identificar llavors, per tant, la llúdriga o aquests altres mamífers que també has estat ara comentant. No sé, hi ha alguna altra pregunta més d'aquí, d'algú que el vulgui fer algun comentari o aportació? No veig ningú. Ara, si us animeu aquí a l'estany de Sils o a la Riera Santa Coloma a fer algun cens de llúdriga. Seria interessant. De fet, tenim uns excrements de llúdriga detectats que ens ha fet molta il·lusió descobrir-los i, per tant, vol dir que alguna n'hi ha. No l'hem vista encara, però sí que hi hem descobert els excrements amb una pedra grossa allà en una part, en un extrem de l'estany, i ens ha fet moltíssima il·lusió. Però, vull dir que no ho descartem pas, Molt bé. Molt bé, doncs, si no hi ha cap altre comentari o aportació, doncs donaria per acabada la xerrada. Moltíssimes gràcies a tots els que us heu apuntat i nosaltres la propera xerrada és el mes de maig i ja ho anirem publicant a la web de la Fundació EMIS i també, Carles, si ens pots també passar informació sobre aquesta propera xerrada del 7 de maig, també ens agradarà poder-la escoltar també. Tots convidats també a escoltar el projecte del Turocat. Molt bé, apassionant, Tot un repte. Molt bé. Doncs, gent, gràcies per haver assistit i seguim en contacte. D'acord? Adéu.